Doncs sí, sí és una pena. Però bueno, almenys és el que deia, que ja les partides les competim. Doncs pues mira, em perdo un 49 a 49, pues mira. Per cert, Garba, del Halo nou, no se sap res encara del multiplayer, més que algun detallet com el dels accessoris i tal, no? Els gadgets o... Correcte. Seguirà sent arena, no? Dic jo, vull dir, no serà... Sí, ara... crec que sí. Ara, sí, no? Ara fa 4 un 4 mes... 4... Em sembla que demà fa un mes que van fer l'últim update de la Halo Waypoint i normalment fan un per... Van dir que farien un update cada mes. No sé de què anirà aquest mes, però si parlen del multiplayer que moraria. Home, i què, cony? Vull dir, ja... És que sembla que no, però ja estem per començar l'abril. Si el joc ha de sortir al novembre, ja s'haurien de començar a malagar cosetes, no? Jo què sé, tio. Igual no sé, sí. No sé, vull dir, ara em va donar per pensar-ho, no? A mi el que em molaria és, que... A mi el que em molaria és que diguessin... Vinga, el Game Pass teniu la beta ara fins a, no sé, pre-flight test o alguna cosa. Això molaria. A veure. Se la traurien molt, si ho fes. No, me la trauria jo. Eh? Me la trauria jo, però per tornar-me. Vinga, va. Stronghouse. Vaig a l'Overshield. Aquí sí que hi ha Overshield. Aquí sí que hi ha Invisible. Aquí sí que l'he cagada. Cago en mi puta madre. I he agafat l'Invisible que m'han matat. Vale, jo he pillat l'Overshield. O sigui, he fet el ridícul, però al final... He fet com a Espanya, saps? Que fan el ridícul, però... Vaig al Rocket. Vaig al Rocket, no? Ui, quina granada t'han menjat! Està l'he tret, Capcat. Vale. Estan a cargo a tota hora. Pilleu... Nest. Bona hora. Tens res, Nest? Vinga, t'espero aquí, cabron. Ui, el de cargo, s'ha rupert tocat. Buena. Sube otro. Bona. Tocadíssim, vinga. Quina hora que me'ls envieu tocats. Otro, otro. Aquest també puja l'equat? Vinga, gràcies. I per l'esquena, per l'esquena! Tio, no m'esperava que m'esperava. Estan de cara tots. De blue. Hi ha un altre blue, eh? Sí, a la base blue... Sí, s'hauria acabat de pillar cada dia. Arribem, arribem. O sigui que és a canvi de blue brand, eh? Això sí que hi ha dos tios. No. Bueno, però estan tocats. Estem a punt de perdre un altre. Està en disputa. Veig que està parpallejant. Red Nest. Jo Red Nest. Això veig jo. Jo també. Què va tallar? Ole, mangui, perfecte. Sí, sí. Està bona aquesta. I tant. I jo comptar... Ui, darrere! Ui! Vale, vale. Oh, m'han matat a Red Nest. Jo comptava en recuperar-lo. I l'han defensat. Que bona granada. Que bona granada. Vaig a buscar els rockets i d'allà vaig a... Defense. Ui, no vaig a... No crec que pugui pillar rockets. Necessito ajuda. Puc mirar d'allò. Sí? Jo estoy. Vale. Doncs... Ens estem perdent catwalk, o sigui que és imperatiu que recupereu això. Compteu l'invisible que sigui d'ells, vale? Soc com així. Carimador! Cabrón! Tras! Un lugar maquinador! Ja merda, Robby, ja, és que no és el meu. He tirat més perquè no pogués interessar el nostre contra. Gràcies. Visible per ell, segur. Segurament. Ja està mort. Està mort, està mort. El tinc aquí, no està mort, no està mort perquè el tinc davant. Ara està mort. Ah, doncs pensava que era aquell, perquè he vist un tio que era mig transparent amb l'Àurea. Una cosa, si és invisible, com has vist que era invisible per dir que era invisible? Perquè s'ha donat un cop amb l'Àurea i pensava que l'Àurea és la que hi havia atacat. No, no, el Mangui ho ha dit amb molta seguretat. Diu que el tinc al davant, però com pots dir això si és invisible?
tu. Tenim un tio a sota, en el catwalk. Toma! Joder, molt bona, tio, un altre cop que s'ha de Red Nest. Ui, l'he dado, l'he dejado tocado ahí dentro. Entra de catwalk? Vale. Red Nest. M'han matut a Nest. Ai, que làstima. Uf! Que bona arba. M'ha menjat un... Hòstia, Red Nest, que no la pillen, qui que no la pilla? En canvi, Blue Band... Sí, Blue Band està més. Tampoc. En canvi, Blue Band tampoc. Semblava que sí, eh? Semblava que sí. Per un moment... Però què ets per aquí? Un cuillo de penya a Red Nest. He oído, granada. Vinga. Al Rockets. Són dos a Blue i li queda un Rocket. Ja no li queda un Rocket. Enemy team, score. Foten Cardwell, també. Enemy has total control. We captured Blue Band. Stronghold captured. Que ràpid passem del total control. Al nada control. Que puguis una alegria en casa del paquete. El nada plete. Recorda el Madrid de la Lliga del Cabòmetro. Que bona barba. És que els estava veient i dic, hòstia, li està disparant algú més. Vaig aprofitar. Ala, 2-6, saps? Quan semblava que... Ei.